Jaume, me sents perfectament? Bones, sí, estic a Tortilla Land. Molt bé, molt bé. Doncs sí, ja estava ja presentant, bueno, presentant una mica la gent, bueno, una mica presentació del que faríem avui. I sí. Bé, doncs, la primera pregunta, ràpid. Molt íntima, és molt íntima. És la presentació, t'has de presentar qui ets, d'on te surts, saps? Vale, vale, vale. Hòstia, jo ho sé, això. Són preguntes difícils. No, tranquil, seran fàcils. Bueno, des del meu punt de vista són fàcils. Ara no sé com ho veuràs tu. Vinga. Ah, que ja començo? Sí, qui sóc? Perquè... Vale. Sí, ah, doncs jo sóc en Jau, sóc en Jaume Fible, també em podeu dir Jau. Sóc pues, dibuixant, dibuixo còmics com el Superporc. Aquest còmic és meravellós, acaba d'editar-lo Underbrain amb una edició de luxe, propaganda, spam, i l'ha tret en català i en castellà. Jo no sé si tu l'has rebut ja, jo crec que sí. Jo no, bueno, rebut no l'he rebut, no l'he rebut enlloc. Pensava que l'havies comprat, molt malament, molt malament. Però, depèn de quin és el preu. Ah, bueno, no, val 15 euros. 15 euros. I per 18,50 hi ha la versió que hi ha en català i en castellà. O sigui, els dos, el pack dels dos, són 18,50. I si només el volguessis en castellà, val 8 al castellà. Doncs deixa'm fer la meva... Sí, vas a fer uns càlculs. La meva promo, doncs, gent que està empenyent el canal, que comenci que arribi a ser afiliat, perquè després la gent se subscrigui, això. Ah, vale, vale. Perquè així m'ho pugui permetre. Hombre, sí, sí, jo crec que podràs. Falta poc, no? Per afiliat, no és tan complicat, afiliat. El complicat és això del partner. El partner, el soci. Sí, això sí que és complicat. Però mira, el Piqué, sense haver de fer ni stream ni res, li van donar el soci directament. Van dir, hòstia, famoso, vamos a meterlo. Sí, clar. Molt malament. Bé, bueno, doncs jo, a part de dibuixant, també, doncs, jo què sé, faig de tot a la vida. A vegades m'he guanyat la vida de guionista, he fet també d'actor, he fet anuncis de televisió com a sex symbol i top model. I després, bàsicament, quan he hagut de treballar de coses que no fossin del que em diverteix, he treballat en tota mena de coses que no eren molt el meu, com ara ser quiosquer, o jo què sé, o fer encastador, o fer repartidor de sobres, de correus, o del cens electoral. Espera, tinc la gorra torta, ara. I moltes coses, a la vida he fet de tot, i en realitat sóc d'aquests que fa de tot i no sap de res, una miqueta. Però, bueno, potser el que millor faig són imaginar històries i crear històries, potser crear guions, històries, crear situacions, personatges, còmics, i això, que se me'n vagi la olla és el meu. Però això ja és el teu mitjà de subsistència? No, a vegades ha sigut, a vegades m'he guanyat la vida, m'han pagat per escriure un guió d'una pel·lícula, per exemple. M'han pagat, que doncs no han fet res, no han publicat la pel·lícula, però bueno. O sigui, després no es va arribar a portar al cine, però a mi em van pagar per un guió de cine. També vaig fer guions per una sèrie de televisió de la xarxa de televisions locals que es deia Control Z, i allà sí que em van pagar. I també he estat treballant de creatiu amb una empresa de tecnologia que vam fer una aplicació d'un videojoc que es diu Chachi, que ara està retirat del mercat, però durant uns anys va estar funcionant i era com un torneig, una competició per aconseguir... Bueno, en realitat va néixer com una xarxa social, després ho van transformar en una mena de joc de competició per aconseguir pasta. I ara sembla que volem tornar-lo a intentar rellençar amb una versió millorada. I bueno, aquell joc va ser una idea que vam tenir en part el meu germà, jo i un altre soci. O sigui que... I ara mateix estic sense feina. Ara mateix estic porto un temps a l'atur des de que va començar la pandèmia, que l'empresa on estava de creatiu van haver de plegar temporalment. I vaig pensar, bueno, vaig intentar fer alguna cosa amb el Twitch. Bueno, en realitat vaig trigar una miqueta a pensar-ho, perquè el primer any ha sigut més aquest any que no l'any passat. Oi que la pandèmia quan va començar tot això? Jo ja m'he perdut. Els mitjans de 2020.
Clar, sí. Ja portem més d'un any, no? Doncs jo he sigut més aquest any que ja havia fet Twitch algunes vegades, però no m'ho prenia com una cosa de cada dia. Era com una cosa d'intentar-ho i veure com anava. Em costava molt. I hi ha intents meus de fer Twitch en el meu YouTube que podeu veure i em costava molt estar-me una hora xerrant a la càmera sense, no sé, sense un guió o sense tenir un plantejament. Ara ja crec que almenys aquesta habilitat la tinc de xerrar, d'estar-me 3 o 4 hores fent un stream, ara ja se me'n dona bé. I tinc dos canals, el de castellà es diu Jaume's Club i el que faig en català es diu Jaume Fible. I al final ja, els dos estan ahir. Encara no he aconseguit que destaquin. Estic intentant que pugin, perquè també jo també vull viure d'això i ser... Bueno, i tenir el partner aquest, no? L'afiliat no, jo vull tenir el soci. Però estic bastant lluny d'aconseguir-ho, he de fer pujar bastant l'audiència, però espero que amb aquesta entrevista els teus seguidors em començaran a seguir en massa i seré ric aviat. Ja, perquè el tema, que fas és una mica difícil, no?, d'aconseguir que agradi la gent, no? És un nínxol difícil de... Un nínxol? Ah, no, un nínxol. No sé, tu quin tema diries que faig? Home, no sé, fas de tot, però no, tampoc fas de res. És com... Veus? És com la meva vida. Sí. Vols dir que necessitaria centrar-me més en algun tema? Potser sí. Bueno, no sé, com tu vulguis, no sé, per exemple, dins de cada dia, o sigui, fer-ho més, potser més variat, no sé, del teu, però canviant el lloc que sé, per exemple, mira, avui fas les notícies, o sigui, ho fas més curt, saps? En comptes de fer-ho fer-ho tot d'un mateix tema, o sigui, per exemple, hi ha un dia que fas l'Home 10, són tot notícies, no? Quasi bé? Bueno, no, al principi, la primera part del programa sempre són les notícies, després venen les seccions. Però bueno, ja, avui, per exemple, que ho he fet en castellà, en el programa, en el canal Jaume's Club, he passat la fórmula de l'Home 10 en castellà a veure si anava millor, perquè en català hi havia poca gent. Però en castellà també està costant que comenci, eh? No és ficar-se a fer en castellà i de cop triomfar. Però bueno, sí que és veritat que a l'hora de fer raids, tu fas una raid perquè et coneguin moltes vegades, no? Sí. I també perquè els teus seguidors coneguin altra gent que a tu t'agrada. Sí. Però quan ho fas en català, moltes vegades no hi ha ningú a qui fer una raid. Veus que no hi ha ningú o algú que vegis que faci alguna cosa que realment t'agradi a qui puguis fer una raid. Moltes vegades hi ha gent jugant a Call of Duty o coses que a mi pues, no m'agraden. La gent que juga a videojocs, jo ho entenc que... No sé, no, la veritat que no ho entenc perquè triomfa el tema dels videojocs a Twitch. Però normalment valoro més la gent que fa altres coses, els que canten, els que parlen i expliquen la seva vida. El trobo més interessant que no una persona jugant a un videojoc. Per això jo tampoc jugo gaire a videojocs. M'agraden, però no ho faig molt a Twitch, que potser és un dels meus problemes, que hauria de fer-ho més, jo què sé. Però potser a vegades és també la manera de comunicar. Depèn, no sé, sí. Per exemple, l'Ibai és perquè té caràcter aquest que crida, que es mou molt, que saps? Sí, això sí. Això també m'ho han dit, que a vegades em falta com... que jo no, que no estic així amb aquesta forma de comunicar agressiva, per dir-ho d'alguna manera, no? Sí. Hola, tortilla! Mira què tenim aquí. Un amic que m'acompanya a vegades a cantar cançons. Com anem? A mi no m'entrevistes? No és prou interessant. No? Hombre, no, però no. Que... Ai, que... Bueno, me'n vaig, ara torno. Bueno. Quanta gent ens estarà veient? Mira, ara ho estic veient aquí, ens estan seguint dues persones. Hòstia, mira, doncs dues igual persones. Que les, més o menys com les meves audiències, Sí, a veure, després tinc el tema de que d'això que també vull que tingui la participació la gent, que em deixi algunes preguntes per aquí o te les aniré passant. Ah, vale. Pues sí, a veure si és veritat, a veure si és veritat que deixen alguna pregunta. Sí. Vale. El que podríem... Això, que el que fas tu és
com podríem dir, artista, no? Plurie empleat, no sé com explicar-ho. Aprenent de tot, mestre de res, no sé com li diuen. Sí, un artista, en general, si se m'ha de dir d'alguna manera, artista o canta mañanes, que és el nom que he posat al programa aquest de matinal. Canta mañanes o jo què sé. En època de Franco em dirien vagos i maleantes. No sé com dir-lo, la veritat. Val, perquè aquí tenia... Bueno, hi he fet una espècie de classificació. Bueno, suposo que... Bueno, no sé si classificació, teoria... Perquè he trobat, mira, que hi ha tres tipus d'artista. O sigui, el bohemi, el que se li acudeix les idees que necessita el qual per dibuixar, per escriure... Que necessita el qual. Sí, després hi ha l'artista, l'artista que li venen les idees mentre està al lavabo. Això alguna vegada, sí. I després l'artista que se li acudeix les idees al transport públic. O sigui, d'aquí, fent servir el metro, que has d'anar aquí cap allà i mentre vas al metro vas menjant al cap, mira, faré això, faré allò altre... Doncs pues mira, igual que tot l'altre, que sóc una mica de tot i una mica de res, sóc una miqueta de cada, d'això que has dit. Al lavabo he tingut grans idees, al metro també. Quan anava en metro i autobús per anar a treballar fa anys, perquè vivia a Badalona, i llavors anava a treballar a Barcelona quasi sempre, i aquelles una hora sencera que trigues de Badalona a Barcelona en arribar, sempre era molt productiva. Si vas a mirar el meu tuit, els millors tuits que he fet eren parlant del transport públic, cagant-me en el transport públic i en lo malament que anava tot i en la gent que t'hi trobes. I eren uns tuits molt, molt creatius. I l'altre, el de prendre alcohol, a mi és que l'alcohol més aviat m'adorm. Més que inspirar-me, m'adorm. A mi comences a donar xampany o vi i quedo fregit al cap de 10 segons. O sigui que no em fa anar... Igual m'hauria de prendre cocaïna o alguna cosa per activar-me. Perquè jo, mira, precisament el que necessito són coses que m'activin, no que em facin reposar més. Igual una droga que m'aniria bé, el cafè... El sucre pot anar-me bé a vegades, però no és bo, el sucre no és sa. I el cafè, si em prens massa, tampoc. I això, però clar, jo tampoc no guanyo com per pagar-me aquestes drogues dures per poquet. Això quan... Aquests que fan Twitch com rotllo el xoques i tal, jo crec que van fins al cul, perquè no pot ser que aquest entusiasme el tinguin de forma natural. Sí. Cafès, Red Bulls... Red Bull, el millor és això, eh? El Red Bull, mira, el Red Bull sí que m'agrada una mica. Igual si me'n fot uns quants cada dia... És una mica dolent, però a la vegada bo, saps? És una cosa rara, el Red Bull. Sí, sí, sí. Mira, hi ha una pregunta al xat. Hi ha una pregunta, sí, a veure si la podem veure en pantalla. Espera't. Aquesta. Hòstia, com ho fas, això, de posar les preguntes en pantalla? És impressionant. Perquè tinc... bueno, hi ha aquí que pots... Surt aquí el xat, aquí en tinc les preguntes. Et posen mostrar o ocultar. I jo puc decidir si ho mostro o l'oculto. Però com ho fas? Això és una cosa que té el Twitch? No. Això és el que té aquesta... L'StreamYard, això que té passat... Ah, sí? L'StreamYard fa això? Que meravellós. Sí, sí. Doncs això... Anem a... Doncs... El company, com es diu, Omid. Omid. Sí, doncs l'artista neix o es fa? Jo penso que en gran part neix. Hi ha una part genètica important. Jo crec que si els teus pares han sigut artistes, és que està cantat que tiraràs per allà. És que és igual que t'eduquin a una cova. Tu començaràs a pintar la cova. Jo crec que alguna cosa d'això hi ha. L'artista neix i després es perfecciona. Després es fa, que seria es perfecciona. L'artista neix i després també s'ha de fer. Perquè si neix i prou, tindrà la tendència, però no tindrà la... No serà un expert, no serà un gran artista, però primer ha de néixer. Si no neixes, ja malament, perquè no pots fotre res a la vida. Clar, clar. Sí. Sí. Vale. Ei, el Tortilla. El teu nom real no el sabem, perquè no ens ho dius? Em dic Sergi. Ah, Sergi. Hosti. Sí, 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 sí. Mai se m'havia acudit preguntar-t'ho. No sé si és Sergi, però mira, ho vaig tenir uns companys
no, cabron, no cabrons, però mira, originals. Almenys no em diria, no sé, jo em dic, per exemple, em dic Garriga, i podrien tirar per aquí, saps? Pel tema del porc i tal, però van preferir dir-me truites, que és més correcte. Però perquè feies truites molt bones. No, mira, a veure, jo vaig estudiar el que és... vaig intentar estudiar cuina, no? I el primer dia de classe ens van fer una truita. I la truita no va sortir, diguéssim, d'allò perfecte. I em va dir, pues, escolta, podem dir truites? I va, digue'm el que vulgueu. Mentre no me falteu el respecte i tot això... Espera, que et faré una host, perquè surti al meu canal també això. Farem un host. A veure com es feia. No sé com es fa allò del host. Inicial, right. Bueno, suposo que només tinc que escriure en el meu chat host el tortilla, no? Host ja era fer... No, com era això? Host, ara que era una... No, una raid, no. Espera't, que tu et dius el tortilla algú més, no? Ara li he fet host a un altre, que no ets tu. No, és el tortilla 89. Hòstia, però espera't, que ara he fet raid a una altra tortilla. A veure, m'he equivocat. Host, el tortilla 89. Ara és sí. amb el dibuixet aquest. Que per cert, aquest dibuixet, saps qui me'l va fer? El logotip? El dibuixet del tortilla? No. Sí, amb en Jacint. Ah, sí? Sí. Quan va ser això? Ostres, potser quan vaig voler començar a fer coses per YouTube i necessitava un logo i diu, mira, escolta, em pots fer un logotip on te surti, on te surti jo, que sigui jo i que tingui alguna a veure amb el nom de truites. I em va dibuixar ous ferrats per tot el voltant. Ah, vale. Ah, vale. Bueno, estic veient, anava a fer-te host amb l'altre canal, però és que es veu que estic fent ja host automàtic en el Bowman Underbrain i clar, no, ara s'enfadarà si li trec. Bueno, doncs res, seguim. A veure, que... aquí. Sí. Parlem ara d'allò que m'he dit al principi, el superporc. Explica'm una mica el tema del què és, vull dir, que de què va, o sigui, d'on surt la idea i totes aquestes coses. Bueno, la idea va néixer, superporc, va néixer d'uns nois, uns amics meus, que em van demanar que els hi fes una portada per un fanzine d'ells, que no era ni meu, eh? Però em van demanar que jo els hi fes la portada. I el que se'm va ocórrer és fer un munt de porcs superherois per la portada, com una portada paròdica. Vale? Aquí pots veure la portada molt petiteta que surt a dintre del llibre. Sí, sí, sí. Ja. A veus? Sí. I un d'ells era superporc, que està aquí, per aquí més o menys. A veure si... No sé si l'estic senyalant. A veure... No, està aquí. Ara sí que l'estic senyalant. Aquí, una miqueta més aquí. Es veu el superporc? A veure, deixa'm posar-lo per... Ara, ho veig perfectament. En pantalla completa. Aquí vale, és. Sí, aquest d'aquí sí. Que està volant era el primer dibuix que es va fer del superporc. Però després també podem veure que per aquí hi ha altres porcs, com ara un Batman porc, o un porc supermusculós, un porc capità de barco, un porc... Sí, un multivers de porcs. Ja, tirant-se amb paracaigudes, simplement molts porcs. La cosa era fer riure, perquè eren porcs. Però, bueno, s'hagués pogut ocórrer fer Bat Porc, i no vaig fer Bat Porc. El meu germà es va fixar amb el superporc i va començar a fer historietes d'ell, amb el personatge, que el vaig crear jo de principi, però ell va començar a donar-li una personalitat. El que passa que la personalitat que li va donar era molt rotllo... treballava en una oficina, portava ulleres, lo típic de paròdia de Superman. ¿Vale? Superman, sí. Tenia la nòvia, que treballava també a l'oficina, era tot molt típic. Molt típica història. Aleshores jo vaig pensar... un dia va fer una historieta que era com ecològica, del superporc salvant un arbre. I això em va agradar. Vaig pensar, clar, el superporc és un animal, voldrà salvar la natura. I si vol salvar la natura, també voldrà salvar els seus amics, que els estan matant a les fàbriques de carn, no? Això va ser una cosa, va portar l'altra. I li vaig dir al meu germà, mira, que m'ha ocorregut aquesta història, sobre l'origen del superporc, que crec que hauríem de fer que ve d'una granja i que el porten a l'escorxador i que per alguna cosa aconsegueix poders.
I així va ser. Vam escriure una història realista, més, bueno, dintre del que cap, dintre del que és aquest univers, en la qual doncs, uns dolents intenten fer experiments amb la carn. Veus? Aquí està quan està, el porten a l'escorxador. Aquí estan a l'escorxador, tots, tots estan tristos. Va, sí, sí. Sí, sí, la típica cara de porc que, de, que el porten a l'escorxador, patint, no? I aquí aquest és un carnisser. Veus? Has rebut, has rebut alguna crítica del sector? Del sector de quin? Del sector dels porcs? No, dels carnissers. No, no, de fet no crec que cap carnisser m'hagi, mai m'hagi dit res. Però sí que he rebut bones, bones impressions de gent vegana i així, ecologistes. Sí. Però és que, bueno, la, ja la primera trauma del superporc és que li maten a la seva nòvia. La parteixen pel mig com un xoriço. I, bueno, després hi ha un experiment en què aconsegueix poders i, bueno, vola, fa de tot. I eren uns poders que el científic que ho crea té un germà que és neonazi, el científic, i el germà nazi el que volia era crear un clon de Hitler amb superpoders, una espècie de superHitler, Superman Hitler volia crear. Però, per accident, l'altre germà que treballa a la indústria càrnica agafa la fórmula i gràcies a això neix Superporc, gràcies a una cosa que anava destinada a fer un superHitler. Aleshores, el que havia de ser Hitler en poders, un clon de Hitler en poders, neix, però neix amb contaminat de forma de porc i aquest serà Naziman, l'enemic del Superporc, en endavant. Això és una molt bona campanya per oferir-los a la Generalitat. Diu, escolta, cara que no... que la carn de s'està tornant dolenta, que diuen. Bueno, jo crec que a la Generalitat no li molaria que hi ha algunes escenes una mica gores. Veus aquí com li rebenta el cap amb un i li salta l'ull o parteix pel mig a un altre. Això és perquè el gore està fet expressament, perquè no tant per divertir-me i que faci gràcia, perquè fa el gore normalment es fa per fer gràcia o per impactar. És, bueno, sí, en el meu cas és per impactar, però d'una manera com... perquè te n'adonis del que els estan fent els porcs i que quan ell fa el mateix a les persones, perquè ens adonem del que està fent, de lo bèstia que és, vaja. Total. El superporc el que fa és crear una illa on porta tots els animals que salva, de granja i tal, i viuen allà en un paradís tropical. I de moment les aventures estan així. El Naziman, al principi que el troba, no és... és com una criatura innocent que encara s'ha de formar en la seva maldat. Però vaja, que hi haurà marro amb aquest tema dels nazis. Mira, mira, aquí es veuen. O sigui que, jo què sé, hi ha aviat... a veure, hi ha algunes pàgines aquí de, en color. Aquesta és la primera portada del primer número que quan es va publicar com a revista fanzine. La segona portada i la tercera, que estan en color dins. Molt bonic, molt bonic. Sí, sí, sí. Gràcies, gràcies. També tinc aquí el ninotet del Superporc. Això és edició ultralimitada perquè només se'n va fer un. Ho va fer una noia que es dedica a fer... no sé com es diu això, feltre. Ninots de feltre. Doncs, no sé, què més m'estaves dient? No sé si t'he tallat o alguna cosa. Mira, tenim una altra pregunta del mateix usuari, de l'Omid. Hombre, que bé. Posa-la, posa-la. En pantalla. Per les històries t'inspires en coses reals o són totalment random? Home, sí, m'inspiro en coses reals. Per començar, en les morts reals dels animals, en la crueltat que tenen també a l'hora de carregar-se'ls i tal. Jo crec que en aquella època que vaig crear el Superporc havia vist un documental bastant esfereïdor sobre aquest tema. I no he mirat gaires més perquè pateixo molt al fer-ho. Jo no sóc encara vegetarià ni res d'això, però sempre tinc allò l'espina de no haver-ho aconseguit ser. M'agradaria ser vegetarià, però és que sóc molt inútil cuinant i preparant-me a menjar i si a sobre em trec això, més complicat i no he sabut com fer-ho, però jo què sé, m'hauria de casar amb una vegetariana o alguna cosa, perquè, bueno, no perquè em cuini ella, sinó perquè m'ajudi. Que també estaria bé si em cuina, sí, sí, perquè sí. Enganyar-nos.
Clar, és que jo ho trobo molt, molt costós de, no sé, de deixar el porc. Tot ja sé que els matin i tot això, però deixar la carn, no sé. No sé, en realitat és que els porcs són un dels animals més intel·ligents que hi ha. Són tan intel·ligents com, diuen, com un nen de 3 anys. O sigui que hi ha molts animals que no arriben a ser tan intel·ligents com els porcs. Són, no sé, són un... a més, a nivell genètic, són els animals que a vegades estan fent trasplants amb porcs. Jo no sé com ho fan, però són genèticament molt similars a nosaltres. I això vol dir alguna cosa. Això vol dir que no és... Jo penso que la natura, amb això de que la genètica dels porcs s'assembli tant, l'ADN, s'assembli tant a nosaltres, ens està dient això no es menja. Però que està boníssim, això sí, però el pernil de gla és una passada. Sí, és una cosa que és impossible resistir-se. Jo no sé, m'agradaria veure més d'un vegà davant d'una plata de pernil d'aquests de gla, a veure si pot aguantar. Però bueno, sí. Suposo que sí, podran, perquè moltes vegades és gairebé una religió el tema del veganisme, però bueno. Home, hi ha molts... Si estan una llarga temporada sense menjar-ne, suposo que si li poses després un tros de porc, ja estaran tan acostumats a no menjar-ne que ja seran capaços de deixar-los. Sí, és possible, sí. Parles amb llengua sàvia. Exacte. Aquesta entrevista la posaràs a YouTube? La posaré a YouTube perquè, sí, la posaré perquè tot aquest tros que no has estat tu, doncs, ha quedat una mica tristot i, per tant, i tallaré tot allò i ficaré tot el tros sencer. Vale. M'has de donar consells per fer el contingut del Twitch, que veig que tu sí que domines. Bueno, tot just estic ara buscant, no sé, entrevistes amb gent de tot tipus, eh? Estic buscant tant gent desconeguda com gent coneguda, els que surtin. A veure, continuem ara amb l'entrevista. Ah, exacte, sí, tenia un altre projecte que es deia els Xuscos. En quin moment està i d'on t'ha sortit? I explica. Bueno, els Xuscos era amb el meu germà i jo, que vam fer un... vam començar a fer en broma alguna cançó a casa de forma molt casolana. I ens vam atrevir a pujar-ho a YouTube, però estem parlant del 2007, eh? Va ser quan vam començar a fer coses dels Xuscos online. I la rebuda a YouTube va ser tan bona en el seu moment, que la gent li va agradar molt. No sé, en un sol dia ja va tenir 1.000 visites al vídeo primer. I ens va il·lusionar i vam fer més vídeos, vam anar fent més coses, vam fer com una mena de show en el canal Jaume's Club, que era el que ara ja només el dedico a vídeos en castellà. Però aleshores era una mica barreja de tot. Eh? Ara tinc l'altre canal de YouTube que es diu Jau TV, que ja el dedico a... Jau TV baixa, el dedico a català només. És que amb això del català i el castellà tinc un lío, noi, que no sé si està bé o no, divideixo les forces, si m'hauria de centrar només en una llengua. Però està clar que si faig les coses només en català no tinc ni la meitat de repercussió. Això està claríssim. Ja tinc poca repercussió, però si a sobre ho faig en català sempre... és que és molt poc les visites que rebo. Per això és que faig en castellà també. Si a mi en català m'anés increïblement, només faria català. Però, bueno, tampoc és que em costi fer un castellà. Em surt bastant natural, també. Però, total, la pregunta crec que m'he anat de la olla. Quina era? Que expliquessis una mica això d'on va sortir. Ah, dels Xuscos. Sí, els Xuscos, doncs pues, això, que... Al cap de... Vam trigar 3 anys, o 4, 8, 9, 10, 3 anys vam trigar en atrevir-nos a saltar al món real i fer concerts en directe, perquè jo veia una cosa impossible. Era molt tímid, estem parlant del 2007, no fa tants anys, eh? Fa com 15 anys, però jo era molt, molt, molt més tímid que ara. Ja feia el pallasso, ja feia coses, ja feia curtmetratges, feia vídeos, i tenia aquesta tendència. I havia fet fins i tot un anunci de televisió, que a més em va tocar sortir despullat, el primer anunci que vaig fer. Sí, per cert, ho dic ara a la gent del que ens està seguint, del que ens està seguint, que si voleu veure tots els anuncis del que ha fet en Jaume, doncs que entreu al seu canal de YouTube,
tant el... On està? Quin canal tens? Ho tinc en el canal, normalment en el canal en castellà. Bueno, en el canal en català hi ha alguna cosa, però en el canal en castellà hi ha una llista de reproducció ja feta. A veure si ho trobo. Un momentet. També jaumesclub.com porta a tots els links de tot el que faig i ja, per exemple... El tinc també bastant liós, aquesta pàgina. L'he de simplificar. És que el meu problema és aquest, que diversifico molt, se me'n va a la pinça, començo a tenir, a començar projectes i un altre projecte i més projectes i masses coses em passen pel cap i després és un caos. Però, bueno, mira, és molt fàcil. Si aneu al meu canal de YouTube, que és Jaume's Club, aneu a l'apartat llistes de reproducció, i allà hi ha una que es diu Mr. Jaume Fible Videobook i allà surt tota la llista de tots els anuncis seguits. I hi ha anuncis de, jo què sé, d'American Express, he fet. Ara mateix hi ha un que està sortint en antena, que és de prevenir el foc pel 112 i la Diputació de Barcelona. I després ja he fet 5 anuncis per T-Mobile, T-Mobile, que és una empresa de mòbils d'Estats Units, però pel públic castellà, o bueno, castellà no, latino. Un anunci de Menzies Seguros, un altre de la Llar Comtal, una empresa de venda de cases, em sembla, no? De pisos. Què ha passat? Que se t'ha tallat el vídeo, el micròfon. Et havies quedat parat. Ah, vale, ja està, no? I de la discografia del periòdico, de ING Direct, jo què sé, la revista Lonely Planet i MediaMark, en vaig fer 2. I n'hi ha alguns que no estan penjats perquè no vaig aconseguir el vídeo, que a vegades és difícil aconseguir el vídeo, fas un anunci. Sí, però jo, per exemple, bueno, he fet uns quants anuncis, però és que mai, com són estrangers, no els he vist mai ni al YouTube, no els he aconseguit veure ni a cap lloc. Jo vaig rodar, però... No sé si era... De què eren? A veure, una era d'una companyia de telèfons mòbils. Que jo sortia fent... Bueno, tu saps on és el poble de Monells? No. On es va gravar Ocho Apellidos Vascos? Ocho Apellidos Catalans, perdó. Ah, vale. Hòstia, quina pel·lícula més horrible. No m'agrada gens. Doncs a la plaça del poble... hi havia una espècie de, com es diu això, allà on es venen gelats, a les pel·lis americanes, que surten... Sí. Doncs hi havia, o sigui, érem uns nens que baixàvem a la plaça tot correguent i un cop arribàvem a la caravana, a la caravana del gelat, deien «Queremos un helado, queremos un helado». I tu eres un dels nens? Era un dels nens, sí. Però ja fa molt de temps, perquè ara ja no ets tan nen. No, era quan era nen. Teníem potser uns 10 anys. 10 anys, sí. Sí, representa que després, o sigui, aquests nens es feien grans i després l'anunci el van gravar a l'Estartit, que sortien uns adults anant en bicicleta, anant a, com es diu això, a una botiga de mòbils, diu, queremos un mòbil. No sé, era algo així. I l'altre anunci era d'un te. Van venir una companyia, uns japonesos, aquí a gravar un anunci al mateix lloc, a Monells. És maco Monells, estic veient fotos, molt maco. Sí, per fer anuncis a pel·lícules i tot això, per fer molt, molt bonic. Monells. Ui, què et passa? Que me quedava sense veu, ja m'estava assecant la gola. Bueno. Ah, sí, que ens hem quedat amb els xuscos, però no que volia profunditzar una mica més. On ah, bueno. La inspiració per fer-ho, la inspiració, d'on sorgeix la idea, vull dir, de... Vau mirar algun grup que ho feia alguna semblant o...? Bueno, el meu germà sempre... Ell ja tenia un grup musical amb els seus amics. Es deien Moradín o alguna cosa així. Ja feien cançons, algunes divertides. Algunes han acabat sent part de Xuscos, també. Per exemple, la cançó «Voy a clavar los clavos de tu tumba con el nabo» va néixer amb aquest grup del meu germà anterior i altres. Una que es diu «Los tres», que parla d'un home que té 3 testicles. I bueno, i aquest rotllo. Una que es diu «I wanna fuck you». Eren una miqueta punkis. Perquè jo...
Bueno, digues, digues. No, que nosaltres vam agafar també aquesta variant de ser punquis. Jo crec que venia més del meu germà i després una part més tendra o més innocent o més... com... sí, potser més innocent o més pallassa ve de mi. I la barreja dels dos, i que el meu germà també té sentit de l'humor i també és bastant pallasso, però és més sèrio. O més sèrio o més... no sé. Sí, potser més sèrio seria la paraula. I la combinació dels dos doncs, va anar superbé per fer les cançons. I les lletres, sobretot, les feia jo. La música jo no la sabia fer, ell ho feia. I ho fa. Però hem estat des de la pandèmia que no hem fet res. Bueno, sí, va haver-hi... el Nadal de l'any passat vam fer un concert, però estàvem tan oxidats de no haver ensejat en 2 anys o 2 anys i mig que va ser una mica difícil de fer-lo, però bueno, va sortir. I bueno, moltes vegades ens han trucat de llocs perquè sortíssim. Ens van trucar de Telecinco un parell de vegades, que volien que... Vàries vegades han intentat que participéssim en talent shows i coses d'aquestes, però... Anava a dir a Cròniques Marcianes, però no. No, en programes d'aquests de músics. Però un germà deia que només ens volien per riure's de nosaltres i no volia. I bueno, potser té raó, no sé. Un també mica de l'ara... Ah, tenim un disc editat que es pot trobar a Spotify. Ep. Deies? Saps? Que tenim un disc molt xulo que està editat i es pot escoltar per Spotify, per exemple, o per Apple Music, tot arreu. Es diu The Chuscos in Concert o alguna cosa així. Ara no me'n recordo ni de com es diu. The Chuscos Live. The Chuscos Live. The Chuscos Live es diu el disc. Si escriviu això, The Chuscos Live, a Google ja us surt tot de llocs on es pot escoltar. A Spotify, a Last.fm, per tot arreu. A Facebook trobareu moltes coses. A YouTube, a l'Apple Music, a tot arreu està. Vaig pagar perquè estés tot un any en les botigues. I com va quedar l'estoc? Es van vendre o no es van vendre? No, és que està gratis, es pot escoltar gratis. Està per tothom. També es pot comprar, si voleu, però podeu tenir gratis en stream. El podeu descarregar també pagant a Apple Music i en algun altre lloc, però en principi està gratis. També tenim un SoundCloud. O sigui que hi ha moltes cançons que inèdites en el SoundCloud. Vale, en vivo. Mira, ara, per cert, mira, ha pujat a una personeta més. Ja som 3. Hombre. Aquí. Ens segueixen 3 ja. Carambes. Pues, salutacions a tots 3. Gràcies per ser com sou. Sí, sigui qui sigui, serà gent de bon cor. Esperem que sí. A mi em diu 6, eh? Jo estic veient i em diu 6. A mi també, ara acaba de pujar. Sí, és veritat. Sí. Ha pujat de seguida. Hombre, sí, la Merit Schaefer ha fet un raid. No te n'has enterat. La Mary Schaefer... És que això, clar, com va, a veure, això del SimYard va connectat, però no està... O sigui, no puc veure això a través de la... Com diu això? No tinc connectat allò a l'OBS, ni Streamlabs ni OBS. Això ja connecta directament amb el Twitch, però no puc veure ni la subscripció. Vale, doncs ja estaré jo al tanto de que no et perdis aquestes coses. Hombre, Mary Schaefer, salutacions i gràcies per aquest raid impressionant que ens està fent ara triomfar mundialment. Amb 5 persones, ni més ni menys. Vale. Per cert, gent del xat, algú té alguna pregunta més? Gent del xat. Si esteu desperts... Si esteu desperts, doneu senyals. Agutzonats. Jo els hi dic agutzonats. Els que no escriuen, es queden allà a la foscor. Agutzonats vol dir agazapado. Agazapado. Així es queden així. A la foscor, me'ls imagino així, mirant així cap amunt, ui, i que de cop i volta... Suricates. Poden saltar-te així. Ah! Bueno. A veure, què tenim per aquí? Ah, sí. Hem vist que tens l'habitació molt plena de ninots, coses que tens per aquí darrere, vull dir... Sí. Lloretes. Quins consells donaries a la gent que té moltes coses a l'habitació a l'hora de netejar? A l'hora de netejar, tens alguna rutina per fer? Sí,
Tinc un truc molt bo, que és no netejar. Però almenys no repasses allò... No, a veure... jo no, a dalt de tota l'estanteria, a treure la pols, no pujo. No sé com estarà, però no acostumo a pujar-me. La pols d'aquí baix sí que la trec, el que puc, i passo l'escombra i frego de tant en tant, tampoc no pensis molt, i tal, però tampoc no ho tinc especialment brut, no sé per què, igual és que no entra aquí pols, o no sé, ho tinc bastant bé, bastant bé. Algun dia, quan sigui un streamer de luxe, ja tindré els meus majordoms que estaran aquí deixant-ho impolut i tindré les meves vitrines per tenir-ho tot, que em fa molta ràbia tenir les coses sense lluir, saps? Sí, desperdigades. Ja. Jo, almenys, bueno, de moment jo he començat a col·leccionar coses petites, com els fungos, no ocupen gaire espai. Bueno, ocupa espai si n'hi tens molts, però... a mi m'agrada col·leccionar, però per no gastar massa diners, doncs comences per el més barat i després ja vindrà el dia que pugui, jo que sé, una Hot Toys o una d'aquestes coses. Ara, per exemple, ara tinc, mira, tinc una col·lecció d'unes 11 figuretes i tinc una màscara de Darth Vader i ja està. Ah, jo també tinc una. I una de... Tinc aquí, no sé si es veu aquesta de la Guerra de Galàxies, a veure. Sí, no? Espera, deixa'm fer la pantalla per mi gran, a veure, que et vegi. Ah, sí, aquí, el nom d'una Stormtrooper. Sí, sí. però jo volia comprar-me, en el seu dia volia comprar-me tota l'armadura, però... Era molt car, val uns 1.000 euros, mínim. Jo vaig anar disfressat un any de Darth Vader i saps què vaig fer? A veure, vaig agafar, ho vaig fer així una mica cutre, eh? Vaig agafar una camiseta totalment negra. Sí. Vaig comprar paper d'aquest d'impressora però que porten en Xina i vaig imprimir el que són les tecles aquestes d'aquí. Ah, jo les tinc, les tecles, les tinc. Les tecles les tinc amb un penjoll que m'ha penjat. No sé, les vaig ficar en tamany real i me les vaig enganxar dins amb l'enganxina sobre la camiseta negra. Mm. I, bueno, tot era... sí, una joia. Vaig tenir una capa negra que la vaig agafar, jo què sé, com un drap vell que tenia per casa, de color negre. I jo sí. El més cutre que tenia. Jo també, alguna vegada, en algun concert dels Xuscos, també he fet servir aquest mètode per fer broma de Darth Vader. Una espècie de llençol negre i el casco i una espasa. Això sí que tenia una espasa làser de rèplica molt bona, però se'n va espallar, se'n va fondre. Jo no sé què passa, que no s'encén. Jo una dels xinos, que també... Però jo tenia la bona, que val quasi 200 euros, sí. Però no el pots treure així a passejar com ho faries. Era per Carnaval. Jo ho feia. Jo la treia. El Carnaval la treia. Però bueno, ja veus que al final va durar poc. En fi, què hi farem? Vale. El tema dels que... Això... De les coses que... Els anuncis que havies gravat. Que tinc una curiositat. Que és com funciona un càsting d'un anunci per la Generalitat, com el que vas fer tu, suposo. No em van fer cap càsting, em van cridar directament. Pues perquè ja tenies, no sé, ja tenia la teva fitxa o com ho vas fer? Sí, estic en una agència d'actors i models i tal, de publicitat, i és de les poques vegades que m'ha passat. No passa quasi mai que et cridin directament. I a més, una feina, jo penso que el normal seria, en aquest cas, aquesta feina, requeria unes mínimes habilitats, no?, d'actuar. Sí. Tampoc és que faci una interpretació tipus Shakespeare, però bueno, si el tio és inútil, igual no els hagués sortit l'anunci, no? I sí, em van agafar directament. Va ser bastant sorprenent. Suposo que ja tens un currículum, ja saben que has fet diverses coses i ja es fien. Això està bé. Però no em vas dir per què, no van fer ni una pregunta ni res. Per imatge, els hi va agradar la meva imatge i ja sabien que havia fet altres anuncis i van dir, pues, pa'lante. I jo vaig presentar-me al rodatge amb la barba tenyida de vermell i em van fotre una bronca que no vegis perquè no la volien aquella imatge, clar. I vaig haver-me... Bueno, van apanyar-ho retallant-me la barba i tenyint-me amb un producte que tenien, una miqueta, van dissimular i no es notava res. Semblava com que la tenia marró.
Però, clar, aquell dia aquella, ja se m'estava començant a treure, però quedava bastant la barba una miqueta rosa. No sé si te'n recordes que me la vaig pintar de vermell. Sí, bueno, veus l'anunci? A l'anunci no, a l'anunci està normal. Però en aquell moment no la portaves, no, em dius? No, no, allà m'ho van treure, perquè per poder fer l'anunci m'ho van treure. No em volien amb la barba rosa. Vale, a veure, seguim. Sí, volia fer, tenir un joc preparat per aquí, què prefereixes més, el pare o la mare, saps? Allò que et posen dues imatges... I la mare. Sempre la mare. És aquell joc que posen dues imatges, diu, què prefereix, aquest o aquest? I ara intentarem compartir la pantalla i passaré la... Les Dale. Imatges. Em prendré un respirol. Un Carmelo respirol. A veure. Ai. A veure. Oh, és de paga dolça. Que raro. Mira, a veure. T'ofereixo collir entre aquest... A veure si us veu. Moment, a veure. Ai, hosti, quin nivell, eh? Ah, molt bé, molt bueno. Bé. S'ho veu, no? Vale. Et faré escollir aquest, el superporc, o... Te'n recordes que hi ha un altre porc en el món del còmic? N'hi ha diversos. No sé quin serà. Un que s'ha fet molt conegut últimament. Un altre superporc. No. És del món de Spider-Man. Ah, Spider-Pig. Que sortia als Simpsons, no? No, és aquest. El Spider-Ham. A veure, ara te'l torno a obrir. Ara te l'obro. Aquí està. Spider-Ham. Bueno, sí, Peter Porker. Sí, però jo no el veig, eh? Espera, no, que s'està carregant ara. Bueno, ni jo ni ningú. No el veiem. Espera, potser... Però vaja. Ara. Aquest com... Ah, jo el coneixia, el Peter Porker... Crec que el coneixia, des de petit. El coneixia perquè jo llegia molt Marvel i sí coneixia alguna història del Peter Porker, no masses, eh? I em semblava graciós, però Peter Porker fa una miqueta com el que el meu germà va fer amb Superporc, no? Agafen i fan una paròdia de Spider-Man, que és el mateix, exactament el mateix que la vida de Spider-Man. És un periodista, fa fotos, és el mateix. És com... I aleshores, jo prefereixo Superporc. Aquí ja tenim. A més, en el còmic no és tan enano, és una miqueta més estilitzat en el còmic original. El Peter Porker és una miqueta més gran. Bueno, aquest l'he agafat, és el de la pel·li, aquest és el de sí, la pel·li. Sí, de la pel·lícula, de la pel·li aquesta, d'Un Nuevo Universo, en què està una miqueta més aixaparrat. Sí. Però en el còmic original no és tan aixaparrat, té unes formes més, no sé, una miqueta més estilitzat. Més alt. Sí, però com a concepte, què t'agrada? El superporc? O... Bueno, el superporc que... perquè l'has fet tu, no? Però... Sí, superporc l'he fet jo. Jo prefereixo la meva història perquè no és una simple còpia de Superman, sinó igual que aquest és una còpia de Spider-Man tal qual. És Spider-Man en paròdia i convertit en un porquet. Mentre, i és Peter Porker i tot, mentre que el Superporc no és Clark Porc. El Superporc és en Porcus i té una història diferent. No? L'origen no té res a veure amb el de Superman, no ve d'un altre planeta, no el van cuidar de petit. No... Els poders sí que són similars, però tampoc són iguals. Té alguns poders que Superman no té, com pressentiments, superolfacte... Bueno, igual Superman també té superolfacte, que mai ho han dit. Però pobre noi, no? També, si va per les clavegueres.
O quan va algú, quan algú de la família va al lavabo, ja sap el que va fer. Total, que jo em quedo amb el superporc, encara que l'hagi fet jo. Va, molt bé. A més, l'ha fet el meu germà també, així que puc ser una mica més objectiu. La creació del personatge és dels dos, del meu germà i meva. Tu l'has dibuixat i ella l'ha guionitzat o com ha anat? Guionitzat a mitges, va ser a mitges, juntant els nostres serveis. Potser la idea bàsica de l'origen igual és d'ell, però tampoc no me'n recordo exacte. Ell diria, aquí diria la seva, però no podem convidar ara, no? El podríem convidar, però no sé, potser no estaria disponible. Ja un altre dia, potser. Vale. Tens una veu molt sensual, eh? No t'han dit mai que tens la veu molt profunda. Bueno, depèn del dia, eh? Depèn del dia. A mi, per exemple, m'agrada molt cantar també com tu. A vegades me fotos el karaoke aquí o què sé, per relaxar-me, eh? Em fotos el karaoke. Sí, sí, sí. Què cantes? A veure, jo, mira, saps per què m'agrada cantar a mi? Mira, està jo el programa aquell que feia en Bertín Osborne, en Lluvia d'Estrelles. Ah, sí. La primera cançó que vaig cantar va ser La vida... com es diu? Vivir d'amor... com es diu? En Camilo Sesto. Vivir així és vivir d'amor. Sí. I què tal? Doncs a partir d'aquí vaig començar tirant amb altres. No sé, ara que m'agrada molt més cantar rock, però per exemple, a mi em dona molt bé cantar Elvis Presley. Ah, sí? Home, aquesta veu. Tenim la veu bastant semblant, però hi ha uns que no. Per exemple, mira, puc fer així. A veure. It's now or never, don't hold me tight, kiss me, my darling. Beyond tonight, tomorrow will be too late. It's now or never, my love won't wait. Bravo! Hòstia, ho has fet superbé. És veritat que cantes molt bé. Bueno, jo trobo que fas molt bé, la veritat. Tens un bozarrón. Em recordes una miqueta un cantant, com es diu? Mica... No, a veure si me'n recordo. Mica no, perquè no... No, en Mica, no en Mica, un altre. Es diu... A veure si... Mica P... No. Deixa'm pensar. Va. Sí, canta una cançó que es diu Send Me Valentine's. Send Me Valentine's. No sé, Valentine. Valentine, no sé què es diu la cançó. No la trobo. No la trobo. Ja em sortirà. Valentine Song. Clar, és que hi ha mil cançons que es diuen així. Vaja, però jo em tinc de moure molt, molt pels greus, que a la que pujo ja, pam, se me'n va. Ah, els greus. Sí, bueno, clar, és que és difícil. A mi també em passa que quan la cançó és amb molts aguts em costa moltíssim. També, mira, també te puc fer, jo què sé, Johnny Cash. Sí, Johnny Cash. Ah, mira, ja he trobat qui era. Es diu Richard Hawley. T'he vist una miqueta semblant. I la cançó Valentine, a veure... M'has recordat aquest to. M'agrada aquest cantant, és molt bo. Richard Hawley, un geni. No poso més perquè no et tallin amb el copyright. No, no. Que ja m'ho vam fer una vegada, me'n van deixar el vídeo en silenci i ja... No escoltaria ara que em deixéssim això, aquesta entrevista en silenci. No, però normalment solen fer 5 minuts. Et silencien uns 5 minuts al voltant del que ells consideren que no està bé. Vale, seguim amb això, amb aquest joc. En tinc ara, a veure, compartirem una altra imatge. A veure, aquí tenim més per aquí, a veure. Vale, aquí t'he posat...
A veure, el creador, a veure si es pot veure. Aquí, compartir. Aquest, es veu? Ibáñez. Ibáñez, o el creador de l'Anacleto. Ah, doncs anava, si anava a posar el creador de Superport, anava a dir també jo, eh? No, no. No, ja, qui... ja. Ibáñez o, cre... o Vázquez? O Vázquez, sí, en Vázquez Gallego, sí. Vázquez, guanya Vázquez. Encara que Ibáñez mola molt, també. Té coses molt bones, però jo crec que Vázquez era més bon dibuixant i més creatiu en moltes coses. De fet, segurament el propi Mortadelo s'inspira en el Vázquez. També Vázquez era un personatge peculiar. Ja sabem, has vist la pel·li del Gran Vázquez, no? Sí, en Santiago Segura, sí. Pues no és una pel·lícula que exageri gairebé ni un pèl. És tot tal qual com era. El que encara... passa fa... El que passa amb en Santiago Segura fa com més... Diguéssim, com més... no sé, més agradable de veure. Després, saps? Que bueno, aquella és la millor pel·li que ha fet en Segura, per mi, com a actor. És l'única pel·lícula que dic que està fent molt bé d'actor. És la millor pel·li d'ell com a actor, per mi. El Dia de la Bèstia també mola, però aquesta està perfecta. Li havien donat 4 Oscars. O 5. No sé, però es va, vull dir, es va com menyspreciar molt en el seu moment. Vull dir, no va ser de les, diguéssim, de les més vistes, saps? És molt bona pel·li, és molt bona. Sí, llàstima. Pues és que no sé, la vida és injusta. Passa molt sovint que les coses més bones... Per exemple, ara, aquesta entrevista potser sigui la més interessant que ha fet ningú a Twitch els últims 25 anys. I què ho estan veient? Dos persones. Sí. Dos persones. Bueno, ja anirem, potser anirem... No s'ha fet la mel per la boca de l'streamer o del... No sé, deixem-ho estar. Del client del Twitch, no sé. Com se li diuen? Del Twitcher. Twitcher. Aquí, el que veu el Twitch. Sí, si un veu Twitch, que ets Twitcher. No sé. Jo... El teu públic, com els hi dius, els tortilleros? Encara no els dic, no, és que tortilleros no. És que queda molt malament i no sé. Els tortilleros. Bona nit, tortilleros! Saps que al principi els que em segueixen els dic, no sé, perquè, a veure, la tortilla de què està feta? Ous i patates. Ous i ovetes, no sé com els dic. Però diuen els ous. Bona nit, ous. No, tampoc sona molt bé, eh? Bona nit, Clara, la Clara i la Gemma, no? Bona nit, Clares i Gemmes. També, no sé, els hi Clares i Gemmes, Clares i Gemmes, Clares i... Bona nit, patates i... Bona nit, patates i què? I ous. No, ous, és que ous, la paraula ou no té un sinònim. Clar, però no... Seria... Clar, traslladat en el tema, com és això, humà, serien els òvuls, però... No, hem de centrar-nos en el tema truita. Bona nit, patateros. Bueno, clar, la truita de patates, perquè el tortilla no implica que sigui de patata. No. Bona nit, gallinetes. Clar, perquè la gent, el teu públic són les gallines i tu els hi prepares l'espectacle, que és la truita. Podria ser. Clar, però... Bona nit, pollastres. Pollastrets, no. Pollets. Pollets meus. És dificilíssim. És difícil trobar el nom. Tu els hi dius? Com els hi dius? No els hi dic de cap manera. Jo dic hola, bona nit, o bon dia, humanitat, o bon dia, com estem, amics. Dic amics o humanitat, o éssers que em veieu, persones que m'entenguin, dic això. Sí, millor dir això, que és que posant noms a, no sé, a la gent que segueix... No sé, això ho fan molt, els youtubers. Jo en castellà ho feia... Buenas noches, soy Mr. Yao, vuestro ídolo, deia, en castellà. Hola, soy Mr. Yao, vuestro ídolo, en castellà. I en català dic... Sóc en Jau, el vostre amic. Sí, dic amic en lloc d'ídolo. El vostre tamagotxi particular.
Que si jo deixaria que se'ls posessin ells, que no, nosaltres no... Que se'ls posessin ells mateixos, perquè... Bueno, en el cas del de, programa que faig en castellà ara, al matí, a les 10, a Canal Jaume's Club, que es diu Canta Mañanas, sí que puc dir bon dia, Canta Mañanas, o buenos días, Canta Mañanas, perquè el programa es diu així, i tots som Canta Mañanas els que participem. Allà no importa que diguis Canta Mañanas. Però no m'agrada tota l'estona fer cantamanyanes, tot el dia. Per això vaig variant de coses. Ara faig el cantamanyanes. De l'home Déu doncs em vaig cansar una mica, per això he provat a fer un castellà. Però bueno, l'entrevista d'ahir que vam fer amb el meu germà va ser ahir, no? Sí, va anar sí. Bastant malament, molt poca gent, i em vaig quedar molt trist. Vaig quedar una mica trist. A més que la gent, hi ha una costum lletja de la gent de Twitch que entren i no et diuen adéu, se'n van, s'han marxat i no et diuen que han marxat. I això és com molt lletja, és com anar-se'n a la francesa. Jo crec que és quasi millor que estiguis veient stream i diguis, bueno, me n'he d'anar, amics, i ja està, que anar-se'n sense més, no? No ho veus? Sí, bueno, això, potser a nosaltres, els que tenim pocs seguidors, però els que, jo què sé, els Rubius, però si te'n vas sense dir res, tampoc és una cosa que els importi a ells. No, clar, no s'enteren. És que tampoc s'enteren del que els hi diuen. Llegiran un comentari de cada 3.000. Sí. Per això, sí, millor, o sigui, els oles i els adeus només per la gent que ho diguéssim que ho necessita. El millor és tenir... un públic ni molt ni massa, ni tant com els Rubius sí. I tots aquests, ni massa poc, com és el nostre cas, que tenim massa poc. El millor és tenir un terme mig, que puguis guanyar la vida bé, però que també puguis comunicar-te amb la gent que et segueix i puguis saber el que pensen, puguis saber com estan o què fan, com els hi va la vida també amb ells, i que tinguis una comunicació i un feedback, però sí, quan estàs tan a dalt, te la pela la gent, en el fons. O no? Sí, sí, encara que ells diuen que no, però... Jo, és que clar sí. Que no, diuen que no perquè volen que segueixin caient els bitllets gratis, però... Bueno, gratis no, perquè també s'esforcen, però no els hi costa molt d'esforç. No sé. Però bueno, l'important aquí és passar-s'ho bé, i si tu t'ho passes sí. Bé, al final algú s'ho acabarà passant bé, també amb tu. Jo ara m'ho estic passant bé xerrant, no... És que el tema de videojoc, si jo... Si... O sigui, m'agrada disfrutar jo, no, o sigui, perquè això d'anar comentant, ara que pujo d'aquí, ara que pujo d'allà dalt, no, jo me vull disfrutar el vídeo, sóc tranquil, saps? Mm. Sí, a mi també em passa que si jugo al videojoc moltes vegades estic fent-ho o ho faig molt malament i dic que això ho he de retransmetre, que ho vegi la gent com estic encallat aquí mitja hora, o com, a més, també no m'agrada una cosa, estic en un joc de puzzles, i algú em ve a ajudar i a dir-me el puzzle, em fa ràbia. O sigui, com el Xoques, que no has vist la polèmica del Xoques? He començat a cagar-se en tots. Quina de totes? La última de fa 2 dies, que estava fent un puzzle del Zelda i no el pillava, no sabia fer-ho. I la gent li va començar a dir la solució. No sé si van insinuar que era tonto. I es va començar a picar i va començar a dir que vale, eres muy listo, però no sé què, però ponme otro cubata que me falta hielo, no sé què, una cosa així. Eres muy listo, pero tienes la carrera del Nobel, pero venga, ponme una hamburguesa, coses així. I la gent va dir que aquests comentaris eren classistes, que s'estava rient o posant per sobre d'aquestes professions. I ell, clar, la intenció d'ell no era riure's d'aquestes professions, era simplement que ell és... No se li va ocórrer una altra forma de ridiculitzar a la gent que li feia això. Tampoc és molt intel·ligent per part d'ell, perquè és bastant tonto, però no era la intenció d'ell, això està claríssim. Aleshores, la resposta que va tenir quan la gent li va començar a dir que era un classista no va ser dir, vale, perdó, que si ha sonat així, ho sento, em disculpo amb aquestes persones o amb aquestes professions. No, ell el que va dir, el que hi hagi entès això és subnormal, és gilipolles i no sé què, i va començar a dir això. I va quedar com superprepotent, com sempre. I... Però per això la gent el mira, però la gent allà el va provocar perquè el que vol veure la gent és que cridi, que es foti amb tothom. És la gràcia és possible. De
Sí, sí, és possible que aquesta polèmica li hagi anat més bé que malament. Hi ha molta sí. gent que ha dit, jo ja lo dejo de seguir a este tío. He vist un munt de gent al Twitter dient me caía bien el Chocas, però ja nunca más le voy a seguir. Aquest tio, de veritat, no era un fan del Chocas, era un bufallocas. Que un bufallocas és un, que en castellà se li diu, un sopla... Soplagaites. Soplapolles, soplapolles. Perquè una polla, en català, és una lloca, una gallina. Una lloca és una gallina. I sopla és bufa. Per tant, bufalloques és una cosa que he inventat jo, eh? Aquesta traducció, és soplapolles en català. Bufalloques. Bufalloques hay que decirlo más. S'ha de popularitzar aquesta expressió. Que es podria demanar també al, com es diu, a l'Institut de les Lletres Catalanes que també, que el fiqués al diccionari. Pues, sí, hauria de ser-hi. Igual que van ficar rastaflautes, com a traducció de perroflautes, que no, no està gens bé, aquesta traducció és una merda de traducció, perquè estem perdent el perro. Mantenim la flauta, però hem perdut el perro. No. O el que em va flipar, la croqueta, la, que es pugui dir crocreta. Però això en castellà, no? Sí, crocreta. Sí, sí, sí. En català no. En català no podem dir crocreta, perquè seria molt difícil. Crocreta. Me posa'm una crocreta. És una mica més complicat en català que en castellà. Crocreta, crocreta, crocreta. Hi ha un acudit que diu Manolo, solo piensas en comer. I diu ell, ¿a qué te refieres croquetamente? En fi, ja està. Fi de l'acudit. Vale, deixem acabar, que encara tenim un parell d'aquelles de... Com és, del joc aquell que estàvem fent, del que ens agrada més. A veure, què me queda? Me queden... Ah, sí. Dos dibuixants grossos, un de Marvel, bueno, i de DC, i em sembla que també s'han canviat alguna vegada. A veure... Tu t'has de millorar el setup, allò que li diuen el setup. Bé, jo també, que no m'agrada gens el meu, ja estic cansat. Però tens que ficar-te ja unes llums de neó. No? Que ja vindrà. Que no de moment encara no tinc... Una barra de striptease, al fons, una barra de striptease. Primer, me vull millorar el que és l'ordinador. Que vull un millor sistema per fer streaming. Sí, jo també. Bueno, aquest no està malament, però li falta una mica. No és el superordinador que necessito. A veure si me sabeu la imatge aquesta. Vale, aquí. A veure, aquí. Compartir. Vale. Es veu? L'Alan Moore. L'Alan Moore i l'altre que tenia... L'altre que tenia és en la... Bueno, ja t'ho diré jo. L'Alan Moore o l'Stan Lee? Joder, és molt difícil aquesta. És molt difícil perquè... Alan Moore és un geni i de fet ha escrit l'V de Vendetta, que és el meu còmic preferit, gairebé, jo diria. És un dels meus còmics preferits. La pel·lícula no gaire, però no m'agrada gaire. Li dono màxim un 7, sent generós. Té coses molt bones, però també té coses que traeix completament el missatge del còmic. Aleshores, per mi el còmic aquest és un 10, una obra mestra. Però és que Stan Lee... Malgrat ser un jeta en molts aspectes, era un tio que era un cràpula. En molts sentits era un cràpula. Era un tio jeta que moltes vegades tenia els guions ni els feia a fons, diuen, que només tenia com un argument per sobre, una idea que li venia pim-pam, una bogeria, i la deia. Però tenia aquest geni també de la bogeria aquesta, d'arribar a crear aquests personatges, que després no els creava sol. Moltes vegades el mèrit era tant del dibuixant com d'ell, o més del dibuixant. Hi ha molta polèmica amb l'Stan Lee dient que si s'havia aprofitat dels dibuixants, si els havia robat les idees, o que no els donava el mèrit que tenien, o temes, no sé si no s'ha portat bé amb temes dels drets dels dibuixants... Perquè és que em sembla que l'Stan Lee era com... No sé si era el jefe o el fill del jefe a Marvel o a el que era Marvel al principi, que no es deia ni Marvel. Es deia Timely o alguna cosa així.
I no, estava com... Estava com enxufat. No, però algú era. Era com algú que estava en una posició de poder d'alguna forma, com enxufat per algú. I això és el que he llegit, por ahí. No ho sé, tampoc no ho tinc molt exacte. El cas és que estava en una posició per sobre, de privilegiat, per sobre dels dibuixants i que s'aprofitava bastant d'ells. I pues això, que té com mala fama d'haver actuat malament en molts casos i de ser molt jeta i d'haver sigut una mica vividor i tal. Però bueno, aquesta part també a mi en part m'agrada també. És com li dona una xispa al personatge. Total, que Stan Lee és un puto geni també. No sé exactament les vicissituds de cada un, però del que estic segur és que Alan Moore no ha anat a copiar-li les idees a ningú, ni ha necessitat els dibuixants per fer grans personatges, els ha creat ja per si mateix. Així que al final trio Alan Moore, però només per creativament, o per com treballa més aviat, o per lo genial que pot arribar a ser. Però l'Stan Lee és molt important també, no sé. Que de fet ara, com es diu en el... L'Alan Moore té una sèrie ara en marxa que ha guionitzat ell, una sèrie de televisió. Ah, sí? Quina? No sé com es diu, l'altre dia la vaig veure anunciar, no me'n recordo ara el deal, però acaba de fer una pel·lícula guionitzant-la ell. Hòstia, doncs mira que estava fins als collons del cine, no volia saber res de les pel·lícules, no li va agradar gens cap adaptació del que han fet d'ell. Em sembla que no li va agradar gens la de V de Vendetta, tampoc. Ni Watchmen. A V de Vendetta ja va dir que no volia ni sortir ni que sortís el seu nom. I normalment quan fan adaptacions de còmics d'ell no surt ni el seu nom. Perquè ell ho demana. No poseu el meu nom. Perquè això no té res a veure amb el que he fet jo. Bueno. La guionatge d'ell em sembla que és un producte també fet o sigui, fet 100% per ell. O sigui, que, és, ah. que em sembla que té també alguna cosa de la producció i alguna cosa així. O sigui, que vol dir tenir un control, suposo, com ningú li feia les coses bé, doncs suposo que dic, me'l faig jo i així no tinc ni idea. Bueno, la que s'ha fet, la sèrie de televisió de HBO, que és Watchmen, està basada en el seu còmic de Watchmen, però és continuació del seu còmic, no l'ha escrit ell. Però... Estic mirant. La nova sèrie de DC odiada per Alan Moore. O sigui, aquesta de Watchmen no li va agradar gens. no sé quina deu ser la que tu dius, eh? Estic buscant. The Show, la pel·lícula d'Alan Moore. No serà això? És de l'any 2018, la notícia. From Hell, nova sèrie sobre Jack el Destripador. Però això parla d'una novel·la gràfica que va fer l'Alan Moore. Doncs pues no sé, ara no sé quina és la teva. Potser sí que era això que devia veure. Què vas veure, el de Watchmen? No, això que dius From the Hell, aquesta. From Hell van fer la pel·lícula amb Johnny Depp, que també va dir que se va encarregar tota la història que va fer Alan Moore, en realitat. Quants anys té Alan Moore? 67. Guaita. I el tio encara diu coses, no? Quan li pregunten. Vull dir, encara està opinions i coses d'aquestes, no? Encara... S'ha convertit en una persona molt estranya. És una espècie de bruixot ermitany. I no està per tonteria, la veritat. Té un caràcter una mica difícil. Bueno, es dedica molt a treballar. A treballar, crear, escriure. I, bueno, això és bo. Així són els genis, una mica raros. Em falta a mi aquesta dedicació que té ell i... No només em falta el geni que té ell, sinó també la constància, no? Això, una cosa que em falla a mi és la constància i la dispersió. És el pitjor potser, que tinc. Sí, perquè potser la constància és no tenir vida? Potser, però bueno, igualment no tinc vida tampoc, o sigui que... No sé. Vale, i ara... Què tinc més per aquí? Vale, aquesta és la difícil. Bueno, te faig triar entre els dos canals que tens de Twitch o el com es diu, el Jaume Fible o l'altre, o el Jaume's Club. Puf, pues mira, a mi encara ara mateix m'agrada més el de Jaume Fible. Perquè a l'home 10 a les 10 estava molt, molt divertit, a mi m'agradava. Bueno, no divertit, però m'agradava, m'anava bé començar el matí i fer això.
m'anava bé. I ara estic fent el mateix en castellà, que és el Canta Mañanas. Crec que m'ho estic passant menys bé que quan ho feia en català, què vols que et digui. Crec que m'ho passo menys bé. Ho estic fent... També em surt natural, no és que estigui forçant-me a fer-ho en castellà. Em surt bastant natural. Però potser sigui pel fet de no haver creat encara una comunitat, com en català començava a tenir. Que hi començava a haver-hi tota una sèrie de gent que entrava molt sovint. I igual d'aquí unes setmanes estic fent això del Canta Mañanas i m'agrada més el Canta Mañanas perquè se m'ha omplert de gent de Latinoamèrica, per exemple, que seria una cosa bastant maca, no? Que se t'omplís de gent de no només d'Espanya, sinó d'altres puestos. No ho sé. Però jo amb l'home Déu crec que em sortia una miqueta, un punt més directe, més natural. Però bueno, i el que més m'agrada del canal de Jaume Fibles és quan faig aquests directes de cantar, aquests de toca-me-la en català, allà m'ho passo molt bé. I crec que es nota perquè estic més rialler i més content. Mentre canto no estic pensant en si ho faig bé o malament o si faig molt el ridícul o no. Faig el ridícul i ja està. Ja m'ho ensenyaràs algun dia de com funciona, perquè jo també vull fer-ho això. Vale, ho faig servir... Ho faig amb un emulador que es diu BlueStax. És un emulador d'Android. Aleshores, baixo l'emulador i en l'emulador aquest tinc una compte de Google Play i baixo aplicacions de mòbil, com per exemple Smule, que és una aplicació del mòbil. Sí. I és l'única que hi ha de karaokes. Però, bueno, que si un vol fer-ho sense l'Smule, vas a YouTube i poses karaoke de tal cançó i trobes, no de totes, però trobes de moltes, també. Uh-huh. Però no hi ha problemes amb això dels drets? Sí, sempre hi ha problemes. A vegades em mutegen tot el vídeo. A vegades em mutegen diversos trossos del vídeo. A vegades, a YouTube hi ha cançons que directament te les capa. No te les deixa ni publicar el vídeo. Però normalment són... En un programa de 3 hores, igual una cançó dona problemes. O una et diuen que no sé què. Però a YouTube el que sí passa és que si tu fas un toca-me-la és impossible que puguis cobrar diners. És a dir, si jo tinc un canal, que és partner a YouTube, el de Jaume's Club. I quan penjo un vídeo, per les visites vaig guanyant centimillos. Pues si faig un d'aquests programes musicals, mai puc monetitzar el vídeo perquè... Amb tantes cançons és impossible que no hi hagi alguna que et treguin els drets de monetitzar. Mm. Però bueno, ara et diré... Tinc una llista negra de cançons que vaig posant. Quan trobo alguna d'aquestes que YouTube te les treu, les afegeixo a una llista negra. Ara no la trobo, però hi ha diverses. El Sabor a ti, per exemple, em sembla que era, o algunes altres així. Segons quina versió poses, te la capa. O sigui que... Una xorrada. Jo també tinc un altre sistema que a vegades m'ha trobat, busco al YouTube. Com es diu això? Base de música rock i jo què sé, m'escric una lletra jo mateix i sí. Canto sobre aquesta base. Ah, fas cançons pròpies. Faig cançons pròpies que fan una base de qualsevol, jo què sé, música rock, música funky, i jo m'invento una lletra i faig més o menys que el quadri i amb allò ja me'n faig un tema. Ah, molt bé, no està gens malament. Sí. I així no... Se sent durant tot el vídeo i no, així no me la capen. Ah, molt bé. L'altre dia, bueno, li vaig demanar a mon germà que em fes la intro d'això de l'home Déu nocturn. I em va fer ell la veu, la música. Va estar bé. A mi em va agradar, però hi ha qui diu que és molt histèrica la cançó, però bueno. Vale, i acabaríem ja l'entrevista, que veig que ja se'ns està fent una miqueta... Per mi ja s'està fent una miqueta tard i, a més, vull fer altres coses. I acabarem amb la pregunta que faria a tots els convidats que normalment porto en els meus canals tant de YouTube com de Twitch, que és... Quina recepta que es fa amb ous t'agrada més? Quina recepta amb ous m'agrada més? Hòstia, és complicat això, perquè hi ha tantes coses. Hi ha els creps, hi ha les truites, però bueno, em quedo amb la truita de patates. Truita de patates, sense ceba, eh?
M'agrada amb la ceba i sense ceba. Sempre, tota la vida, vaig ser de sense ceba. Però amb el temps el meu gust va evolucionar i em va agradar la ceba. Però jo era de la ceba, em feia fàstic. Fàstic, angúnia, si em trobava ceba amb una truita, la trella, era molt... em feia molt de fàstic la ceba. Però el gust de la ceba m'agradava. El que no m'agradava, la textura, sentir la ceba. Aleshores, a base d'anar-la menjant, a vegades amb molt tallada, molt picada, perquè a vegades ma mare li volia ficar ceba. I el que feia és matxacar-la, quasi que no es notava, amb pols. Bueno, no amb pols, però amb quadrets tan fins que no te n'adonaves. Al final, doncs, li vaig acabar agafant el gust. I ara, com que si no té ceba, li trobo a faltar el gustillo. Però, bueno, m'agrada igualment, eh? O fer-la una mica més salada i que, bueno, que es noti, que noti la mescla entre la ceba, la dolç i el salat. Ah, no sé. A mi m'agrada una miqueta crua, també, per dintre. Moltes vegades hi ha gent que no li agrada, però... No, i a mi també m'agrada crua, sí. Una miqueta, però no gaire. Sí. Sí, sí. Ara m'estàs fent ganes de menjar una truita. Sí, potser m'encara alguna per sopar, no sé. Sí, sí. Perquè el menjar el sol aquí improvisar, les quatre coses que trobo per la nevera i ja està. Ja... Hi ha alguna truita que t'agradi d'aquestes de supermercat, que l'hagis trobat bona? No n'he tastat mai. Sempre han sigut casolanes. Mai, mai. Hi ha una marca catalana que es diuen... Si no me'n recordo. No era Boda de Bo, Em sembla que era una altra marca. Però igual era Boda de Bo. Però que, de veritat, la truita de carxofa la clavaven. Era igual que una truita real de carxofa. Però, bueno, no m'he trobat massa. I de patates, molt poques vegades he trobat alguna que estigui passable de comprada. És molt difícil de fer-la tan bé com a casa. A mi se'm dona molt bé, la truita. La faig molt bé. M'agrada més, bueno, i a més m'agraden més imperfeccions, les que venen envasades massa rodones, saps? Massa... Això és veritat. Massa... A mi m'agrada que sigui... Que no sigui rodona, no sé, així a la paella, que tingui la paella, però que em surti una mica cap allà, que estigui una mica descompensada. Ah, molt bé. Sí, clar. És com la vida, com la vida. Que sembli com la vida, que està descompensada, i com les amistats, que ningú és perfecte. Doncs sí, igual, així ha de ser la truita. Tant les truites... Que no sé. Tant les truites... Quin problema tens? Què passa? No, que se sentia digitalitzat i se't veia malament. Ara ja es veu millor. Val. No, que deia que això, el tema de, que no m'agrada el tema de les trobades d'aquests d'Estrella Michelin, que tot ho fan a mil·limetrat. Agafen una regla i comencen a tallar les coses quadrades. Jo, com que no puc anar-hi gaire sovint, si alguna vegada hi vaig, disfruto igual. Perquè per una vegada que hi vas, pues, ja poden mil·limetrar el que vulguin. Sí, potser sí. Per una vegada sí, però per cada setmana no... Bueno, si vas cada dia a menjar Estrelles Michelin, se'n va el sou, eh? El sou del Twitch se'n va, eh? Ara, el que sí que m'agrada és el que és això, el sushi. Això, el sushi m'encanta. Ai, sí. Sí, el sushi també. Hi ha sushi. Si vas a un sushi de 8 euros al plat, pues, bueno, 8 euros al plat, 8 euros al menú, no serà igual que quan vas... Jo que sé, mira, aquí al Paral·lel hi ha un restaurant Ikebana que flipes el sushi aquest que fan. Està superbo. Però, clar, una plata de sushi val 150 euros, saps? Jo me'l faig a casa. Jo em faig de sushi. Jo... Hòsties, estàs a l'última. Sí, me'l faig. No em veig capaç de fer sushi, jo. És que has de tenir, sobretot, el ganivet molt ben afilat per tallar-ho bé. Perquè és una alga, allò, l'alga és molt forta. I si no... És com xiclet, saps? Sí. Si no talles amb un ganivet afilat, no... Hòstia, fan por els ganivets afilats. Em sembla Halloween. Viernes 13. Vale. Doncs acabaríem ja l'entrevista. Gràcies, gent, per haver-nos escoltat. A mi, en Jaume. I, bueno, a veure si podem portar algun altre convidat pròximament, famós o no famós, i a veure què surt. Vale, vinga. Pues ja, a veure si et convido jo també un dia. Val. Doncs, Jaume, fins la pròxima. Una sobrassada amb formatge. Vull dir, una abraçada. Adéu.